El violinista Maxim Vengerov és una de les estrelles mundials de la música. Després de 20 anys sense actuar amb orquestra a casa nostra, Vengerov debutarà amb la Franz Schubert Filharmonia amb un programa mozartià que ens permetrà captar tots els matisos de la seva sensibilitat interpretativa amb una selecció d'obres perfectes, precioses i equilibrades. Un programa que només els grans violinistes poden afrontar sense caure en el parany del virtuosisme artificial i amb el que Maxim Vengerov ha sabut trobar l'equilibri entre l'espectacle i la bellesa que Mozart exigeix. A la segona part, Tomàs Grau dirigirà la majestuosa sinfonia número 1 de Brahms. Tomàs, la primera de Brahms ha estat anomenada la desena de Beethoven per allò de ser una obra molt fidel a la gran tradició simfònica germànica. Efectivament, Brahms va trigar gairebé 15 anys a compondre la seva primera sinfonia, però també és cert que durant aquest període de temps va compondre les dues serenates per orquestra, de manera que va arribar a l'estrena de la primera sinfonia amb un llenguatge propi sinfònic molt desenvolupat, com demostra, per exemple, la introducció del primer moviment amb aquesta durada i aquesta instrumentació tan grandioses. No? Aquesta va ser la primera de les quatre sinfonies del corpus de Brahms. Quines ganes d'escoltar-ho en directe. Gràcies. Us convidem a continuar expandint l'univers simfònic amb la Franz Schubert Filharmonia.